Són les 9 i 6 minuts. Ferran Casas, Carles Fernández, Mari Carmen Juan, Xavier Riusant, bon dia i benvingut. Fa un any Vox entrava al Parlament de Catalunya, Xavier. Sí. I crec que tu eres aquí fins i tot, no sé si per fer-ne la prèvia o ja per comentar-ho. Ho estàvem comentant, sí. Ho estàvem comentant. Una entrada que l'equipares una mica el que ha passat ara a Castella i Lleó? A veure, aquí a Catalunya va partir de zero. I... A Castella i Lleó d'un? D'un, vull dir que diuen... Diuen que Castella i Lleó ha multiplicat per 13. Aquí no sé quina és la multiplicació de 0 de 0 a 11, però bueno, és una cosa que es va reproduint. Sí. I l'espai de Ciudadanos se'l queda majoritàriament Vox, amb el mateix discurs amb el que va néixer Ciudadanos, que era la discriminació, que a Catalunya es discrimina la gent que no sap català, que el funcionari d'un ajuntament d'Andalusia no pot venir a Catalunya perquè el discriminem, que això ho va treure l'Albert Rivera, és a dir, la discriminació amb el tema de la llengua, el que el PP no havia qüestionat en l'època del Jordi Pujol, de qui neix Ciudadanos, i ara això ho assumeix amb altres temes, Vox, el de la memòria històrica, el matrimoni gai, la immigració, Vox, i va tirant. De seguida ens posem en les eleccions d'ahir, que són les de Castella i Lleó, però abans fem repàs una mica de què estava passant o què estava a punt de passar ara just fa un any, Pere, perquè ens ha vingut de gust fer una mica de memòria d'aquestes eleccions del 14 de febrer. I no només del que va passar aquell dia, perquè van ser unes eleccions anòmales des del mateix moment de la convocatòria. De fet, no va ser el mateix president de la Generalitat qui ho va decidir, sinó que va ser conseqüència de la inhabilitació de Quim Torra com a president després de la condemna per desobediència. El 28 de setembre, el Tribunal Suprem confirmava la condemna i Torra deixava el Palau, ja inhabilitat, i obria el camí cap a la seva successió. El procés per substituir-lo va ser infructuós i, passats els terminis legals per una nova investidura, el 22 de desembre el Diari Oficial de la Generalitat publicava el decret de convocatòria automàtica de les eleccions. Era el primer dia d'hivern i amb la tercera onada de la pandèmia encara en augment, que ara recordin sense l'inici de la vacunació a Catalunya. Per això, el decret afegia aquest punt. Si per raons derivades de la protecció del dret a la salut enfront la situació d'emergència sanitària provocada per la pandèmia generada per la Covid-19, el desenvolupament del procés electoral no es pogués dur a terme amb les garanties de salut pública necessàries, es podrà deixar sense efectes aquesta convocatòria. Per tant, hi havia la possibilitat d'anul·lar o de posposar les eleccions. I justament això és el que va succeir. El 15 de gener, Pere Aragonès va signar el decret que posposava les eleccions fins al 30 de maig. Aquell dia hi havia 2.551 ingressats per Covid a Catalunya, 530 dels quals a les UCIs, i més de 60 morts diaris. Malgrat tot, el Tribunal Superior de Justícia va tombar aquest ajornament en acceptar un recurs presentat per Lliures. El tribunal estimava que l'endarreriment obria un període prolongat de provisionalitat i que no es podia justificar per causes de força major. Així doncs, vam arribar a unes eleccions inusuals. Les imatges com aquestes, els membres de les meses vestits amb equips de protecció individual i les franges horàries recomanades per grups d'edat. Recordin que fins i tot de 7 a 8 del vespre es va recomanar que fos l'hora en què anessin a votar els contagiats per Covid-19. I en aquestes circumstàncies la participació va caure i força fins al 53,75%, 25 punts menys que les eleccions de desembre de 2017. Unes eleccions que van deixar aquests resultats, amb la victòria en vots del Partit Socialista, tot i que en la distribució d'escons l'empatava a 33 amb Esquerra Republicana. Junts per Catalunya quedava en tercera posició amb 32. L'extrema dreta entrava al Parlament amb els 11 escons de Vox, que se situava en quarta posició, seguit de la CUP, que duplicava els resultats. Fins als 9, els comuns repetien els 8 ciutadans que havia guanyat les eleccions anteriors. Baixava de 36 a 6 i el PP obtenia els pitjors resultats de la seva història. El PDeCAT va quedar fora del Parlament. Uns resultats que deixaven diversos pactes possibles. Ara pensava a Xavier Rius, Xavier Riusant. No sé, quin balanç en fas d'aquest any de les eleccions i, concretament, del paper que hi ha fet Vox en aquest any, no? Perquè va ser una de les sorpreses, o no sorpreses, esperades de la nit d'aquells resultats, aquells 11 escons al Parlament de Catalunya. La pregunta era què faran, no? Per què els utilitzaran al Parlament de Catalunya? Quin balanç en fas un any després? Han sigut numèricament irrellevants. A diferència de la CUP o dels comuns, que sí que poden fer de canviar majories, amb els números que hi ha, han sigut irrellevants i han anat bastant perduts, perquè molts d'ells eren totalment inexperts amb el tema parlamentari. Hi havia algun com Mònica Lora, que havia sigut
que havia sigut regidor de Mataró, però anaven molt perduts, inclús el senyor Ignacio Garriga, que havia sigut diputat del Congrés un temps, sí. I, esclar, s'han trobat allà una mica en el racó que ningú els hi fa cas, perquè tampoc poden fer front amb les escorrialles, perdó, de Ciudadanos i el PP. El diputat, diguem, que més s'entera, per mi, és l'Antonio Gallego Burgos, que aquest, recordem-ho, que havia sigut regidor del PP al Prat del Llobregat, diputat al Congrés dels Diputats, i va ser diputat al Parlament 6 dies i es va barallar amb l'Albiol i va dimitir en el 2015. Però quan aquesta persona apareix i es presenta de número 2 per Vox fa un any, quan ningú deia què fa Vox, jo vaig anar a buscar l'hemeroteca del Prat del Llobregat i ell feia com a cap del grup del PP uns articles allà del butlletí dient primer els de casa, o te parece bien que l'Ayuntamiento del Prat, a quien llegó ayer con patera, mañana le dé un piso, o diu un discurs molt més dur que l'Albiol. I aquest és l'únic que potser s'ha enterat una mica de com funciona un Parlament. Tot i que ha perdut la cordura, el saber fer, perquè és el que va dir fill de puta... La setmana passada, en el president aragonès. Una situació ben diferent, no?, la de Vox al Parlament de Catalunya, de la que pot tenir el Parlament de Castella i Lleó, i ara hi anem. Repassem, perquè el PP ha guanyat aquestes eleccions, però sembla que si vol governar necessitarà Vox. El càlcul del popular Alfonso Fernández Mañueco d'avançar als comicis per consolidar-se com a president no ha acabat de sortir bé, ha quedat en mans de l'extrema dreta, que li exigeix entrar a l'executiu a canvi del seu suport. El PP no hi està disposat d'entrada, diu que parlarà amb tots els partits, començant pel PSOE. Si repassem els números, el PP ha aconseguit 31 escons, s'ha quedat a 10 de la majoria absoluta, mentre que el PSOE, guanyador de les anteriors eleccions, ha perdut 7 representants. Com dèiem, la gran guanyadora és Vox, que ha passat d'1 a 13, mentre que Ciutadans, soci del govern de Mañueco, ha caigut en picat i només conserva un escó. Els tres partits que representaven l'Espanya buidada han aconseguit 7 diputats, destaquen, no?, els tres de Soria. I ara hi anirem, però m'agradaria sentir a Santiago Abascal, perquè diguéssim que és l'únic líder estatal que hi va anar a celebrar el triomf, no?, directament a la zona, i va dir això. Qué buena es esta lluvia para la siembra. Y qué cara de vicepresidente se le está poniendo a Juan García Gallardo. Vox tiene el derecho y el deber de formar gobierno en Castilla y León. Pues nada. No hi haurà més remei d'això? És a dir, què farà ara Vox amb aquest poder en un nou Parlament autonòmic, que sembla que allà on hi ha eleccions, no?, creix? Vox, més enllà que la realitat té la mirada a les properes eleccions espanyoles, i quan es trenqui o quan s'acabi la legislatura o es trenqui la coalició, no tingui suports per continuar, la de Pedro Sánchez i Podemos, ell de moment ho posa molt clar, volen una vicepresidència i governar. Llavors ja veurem si intentarà, dient no, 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 fins l'últim moment, si el PP es nega a donar-li una vicepresidència. Perquè, esclar, el que està molt clar, que el PSOE no per abstenció, per segona votació, per no sé què, permetrà, diguem, donarà un xec en blanc que governi el PP, amb la qual cosa, si el PP no li dona a Vox la vicepresidència, doncs Vox anirà tensionant fins al final. Fins on arribarà, no ho sé. Vox també ha fet una cosa molt curiosa. No, no, digues, digues. Va, ha fet com un guinyo en els partits de l'Espanya vaciada. Fixem-nos que mentre el candidat del PP va dir que votar a les candidatures d'Àvila, Unión de Pueblo Leones, por Soria, ara votar a los independentistas, és a dir, quasi a Bildu, no?, els va desqualificar. Vox va dir, i també serem la veu dels partits de les provincials, perquè Vox, com a partit franquista, creu en el municipi i en la província. Vox té una cosa molt curiosa, que estan, crec, a veure, no sé si m'equivoco, excepte potser, no sé si Navarra, Canària, està a tots els parlaments autonòmics, no té estructura autonòmica. És a dir, sobre el grup parlamentari del Parlament de Catalunya o del Parlament d'Andalusia no hi ha el Comitè Ejecutivo Regional. Llavors Vox nega la comunitat autònoma. Llavors l'Abascal va dir jo que seremos la voz también de los partidos provinciales, que aquests no se'ls qualifica de ser com Bildu o ser els separatistes, sinó perquè la unitat del seu imaginari és aquesta Espanya única, quan el municipi, la província i la família, que era una mica l'ideari del seu sistema d'estat que desitgen.
Falta el cura. Sí. Et falta el cura, ja, per arrodonir. Sí, les partides de dominó. No? Deixeu-me saludar un moment a la periodista del diario.es, Alba Camazón, que ha seguit aquestes eleccions des d'allà. Alba, bon dia, buenos días. Bon dia, què tal? Una de les notícies és esta irrupció de los partidos de la España vaciada en este Parlamento. Y recogiendo lo que nos explica Xavier Riusán sobre el guiño que ayer hizo Abascal justamente a esos partidos, ¿no? Que serían también su representación. ¿Crees que realmente se puede establecer, ¿no?, una colaboración entre estos partidos y Vox a la hora de negociar cómo quedará la Junta de Castilla y León? Hombre, aquí hay que diferenciar, porque la UPL no es España vaciada. La UPL ya tenía representación antes y es un partido que lo que quiere es la región leonesa, que ellos consideran que son León, Zamora y Salamanca. Y lo quieren fuera de Castilla, pero dentro de España. Eso es por un lado. Luego, por Ávila, tampoco es España vaciada, porque es una escisión del Partido Popular en el 19. Y ellos, sobre todo, tienen fuerza en el ayuntamiento, en la capital. Que de hecho ganan, son los que ganan en la capital, igual que la UPL. Y Soria ya, esa sí es la que forma parte de la España vaciada. Y Soria ya ha arrasado allí, ha desplazado por completo al Partido Socialista y habrá que ver qué es lo que hacen. En principio, ellos han descartado indirectamente pactar con Vox, porque hablaban de que no iban a intercambiar derechos por infraestructuras, pero sí que pueden llegar a pactos concretos. Y teniendo en cuenta que no los necesita el Partido Popular si Vox los apoya, pues en principio parece que no van a jugar un papel importante en la investidura. Claro. Tú que has seguido la campaña y con estos resultados, Alba, ¿realmente el PP está en manos de Vox? ¿Hay alguna posibilidad de que el PSOE facilitara un gobierno del Partido Popular sin Vox? ¿Qué empieza ahora en el Castilla y León? Ahora empieza lo bueno. Ahora el tema es ese. Claro, si el Partido Socialista decide abstenerse gratis, porque sería gratis, porque no tendría nada que ofrecer al Partido Popular, o si deja que haya una coalición entre el Partido Popular y Vox, porque Vox le va a querer exigir, aparte de una vicepresidencia, probablemente más cosas. Hoy nos ha citado a la prensa a las 12 Abascal y veremos qué es lo que quiere proponer, si es que nos lo cuenta. Claro. Abascal sigue aquí, ¿eh? Sí. Sí, sí. Hoy da la rueda de prensa desde aquí. ¿Cómo se explican aquí los malos resultados del PSOE? Yo te quiero decir, en 2019 el PSOE ganó las elecciones por primera vez en 30 años. Entonces, los buenos resultados entonces se explicaban un poco por el fenómeno que arrastraba el Partido Socialista a nivel nacional y a nivel local. Aquí ganó en muchas capitales de provincia y en muchos ayuntamientos. Esta vez no tenían ese respaldo y les ha pasado factura. Tudanca insinuó ayer que se iba. No sé si esto se ha confirmado en estas últimas horas. ¿Una de las noticias de hoy podría ser su dimisión o es demasiado pronto? A ver si habrá que ver exactamente qué es lo que nos dice, pero parece que en principio se va a ir y el tema es a quién le sustituye. Entonces es posible que a lo mejor no dimita en las próximas horas porque esperen a ver cuál es su reemplazo o ver si convocan primarias o a ver lo que hacen, porque hace poco convocaron primarias y salió el elegido. Ya. Y Ciudadanos, Alba, lo digo porque así como Vox vamos viendo que a cada elección que se presenta, ¿no?, hay una subida, en Ciudadanos estamos viendo el proceso contrario y casi como vasos comunicantes. Sí, lo que pasa es que no está tan claro que el voto que fuera a Ciudadanos haya ido a Vox, sino que puede ser que haya vuelto al Partido Popular gran parte, y otra parte que se haya quedado en casa. Hubo mucha gente que en su momento votó a Ciudadanos con la idea de que apoyaran al PSOE y frenaran un poco ese socialismo, pero hubiera limpieza después de 30 años de poder del Partido Popular. Entonces, yo te diría que ha habido más gente que ha ido a votar que no votaba antes o que era del Partido Popular y que se ha ido a Vox. Claro. Y esa sensación queda un poco. Sí. Y para terminar, Alba, esta victoria pírrica del Partido Popular, ¿hay autocrítica? O ahora yo entiendo que al día siguiente de unas elecciones a nadie le gusta hacer autocrítica, pero la sensación de que ha salido mal. Sí. Eso lo tienen, ellos lo tienen claro, no eran unos buenos resultados para el partido. Y así lo ha demostrado Tudanca al decir que se quiere retirar. Ya.
Alba Camazón, gràcies per acompanyar-nos des de la zona, des d'on es fan aquestes eleccions, que a més, és veritat que són eleccions autonòmiques, però segurament tenen una clau, no?, espanyola. Doncs deixeu-me tornar a l'àmbit d'estudi i expertesa del Xavier Riusant, no?, amb aquest Els Ultres Són Aquí, de Plataforma per Catalunya a Vox, amb aquest llibre, però que també ens serveix avui per analitzar el que ha passat a Castella i Lleó. És a dir, la diferència de quan l'extrema dreta espanyola no només doni suport als governs des de fora, sinó que entri dins els governs, quin escenari obre això? Clar, anem a un escenari no com a Alemanya o França, que es fa cordó sanitari, sinó com Itàlia o com Àustria, que entren dels governs. A part, estem en un escenari totalment diferent a fa 3 anys i pico, quan les eleccions andaluses de desembre de 2018, Vox fa la gran sorpresa, és decisiu, i neix el trifatxito. I l'endemà de les eleccions ja hi va haver la foto de Colón, és a dir, que PP, Vox i Ciudadanos governen, i Vox governa, Vox no governen, pacten governs, i Vox dona el suport gratis. Així, demanant 4 coses, però en canvi ara Vox ara ja no dona el suport gratis. Hi ha l'altre escenari, més a més, que Ciudadanos ha desaparegut, amb la qual cosa ara el PP només governarà amb Vox o amb Vox, i d'altra banda hi ha la crisi, descomposició, mala situació de la coalició que governa a Madrid amb Pedro Sánchez, que és del PSOE, Unidas Podemos, no tant per les seves discrepàncies entre ells, sinó perquè van perdent el suport d'Esquerra Republicana o altres partits. Amb la qual cosa, si, per exemple, si fa uns dies no hagués hagut el vot equivocat de la reforma laboral, la situació a nivell d'Espanya seria diferent. Amb la qual cosa, Vox ara ho pot demanar tot. I és el que anirà a demanar-ho tot. I si no, ja veurem si la Bascal fa que repeteixin les eleccions a Castella i Lleó, sinó per ara Vox està perquè vol governar, ja ho van dir, i ja no seran la tercera pota fàcil a canvi de res. Perquè en el nostre entorn homologat europeu, una possibilitat seria que aquest cordó sanitari vingués facilitat pel PSOE? És a dir, això seria inaudit? Ja ho sé, que per interessos electorals... Ara estic en la fase teòrica. Però és que aquí les coalicions que pot haver-hi a Alemanya, que ara tenim la coalició Semàfor, o a França, que els partits, diguem, tipus comunistes o la dreta donaven suport a qui fos, és a dir, els ecologistes i comunistes donant a la dreta, o viceversa, per evitar Le Pen, aquí és impensable. Perdona, però recordem que Merkel va fer fora l'endemà. Els de Turíngia, sí. Per això pregunto, el cordó sanitari contra l'ultradreta només funciona des de la dreta, perquè si és des de l'esquerra el que fa és alimentar-los. Per tant, el cordó sanitari l'ha de posar el PP, però el PP s'ha llançat als seus braços. Per tant, estan absolutament... És impossible fer un cordó sanitari. Aquí el cordó s'ha de fer als independentistes, als terroristes de Bildu, que és el discurs que aquí hi ha una bastanta sintonia entre PP, entre Podemos, i això també és el que quedava de Ciudadanos. És a dir, que el cordó s'ha de fer als independentistes, amb la qual cosa no s'ha de fer els ultres. Perquè els ultres diran alguna bestiesa, però són nostres xicos. Érem en el llibre del Xavier Rius, a la pregunta de la Carmen. Jo volia fer la pregunta, aviam com ho veieu, de fet, a tots. Serà la primera vegada que Vox, com a tal, entri a formar part d'un govern, si realment això es confirma, que sembla que sí, però esperarem que es confirmi. Però hi havia algunes veus a Madrid que deien que a Vox potser no li interessava formar part d'un govern, perquè aleshores s'hauria de gestionar. No és el mateix estar des de fora que estar des de dintre. Ahir la Bascal ja ho va deixar clar, que ell volia governar. No podria fer una altra cosa, tampoc, en 13 diputats. Però què suposarà veure'ls dintre d'un govern? Què poden fer dintre d'un govern que pugui, en un moment donat, de cara al final de la legislatura nacional d'aquí 2 anys, percebre què és el que pot fer un govern amb l'ultradreta? Pot oposar-se i pot qüestionar moltes coses acceptades, com en relació a la violència de gènere, en relació amb el tema matrimoni homosexual, en relació amb els programes d'acollida d'immigrants. Però hi ha coses que, encara que digui Vox, hem d'expulsar els menors no acompanyats, si hi ha la Convenció de Drets del Menor que diu que se'ls ha d'acollir, és a dir, pot fer més aviat soroll que canviar política. I això podria desgastar-lo de cara al futur? Perquè mentre no formes part d'un govern, no reps aquest desgast, no t'has d'exhibir amb decisions. De moment serà un primer govern si hi entra. Jo tinc clar que la Bascal posarà un llistó molt alt, aconseguirà el que sempre ells volen, que es parli d'ells.
liderar el té el debat, que es parli que sí, que sí, no, que un del PP dirà que sí, els d'Ayuso diran una cosa, els de Casado diran una altra, i durant dos mesos liderar i crear tensió. Crear tensió dins del PSOE, que sortirà, m'ho invento, eh? L'Alfonso Guerra o el Felipe González dient que hay que dar el voto, hem de facilitar que el PSOE s'ha de sacrificar i deixar que governi el PP, i fer bullir l'olla aquests dos mesos. Després, si governa, ja ho veurem. Ah, jo deia abans que el llibre del Xavier Riusant fa aquesta radiografia de Vox, dient els ultres són aquí, amb especial èmfasi en el seu recorregut a Catalunya, i deies que és un recorregut diferent del de Vox de Madrid. Sí, perquè mentre Vox a Madrid és una escissió del PP, que deia abans el Ferran, el sector Vidal Quadras, el sector Santiago Abascal, Ortega Lara, vale, tot i que hi ha l'Ortega Smith amb un passat falangista molt més potent del que hi reconeix, Vox a Catalunya... els diputats que té ara són l'ultradreta clàssica. Si mirem el Congrés dels Diputats, Vox té dos diputats. Un és Juan José Aizcorbe, un advocat, una persona amb el tracte encantadora, tal, però hi era el passante, el passante vol dir el jovenet que escrivia màquina en els bufets d'advocats, de l'Esteban Gómez Rovira, que era el que impugnava tota la política lingüística de la Generalitat. Uh-huh. I el senyor Juan José Aizcorbe va estar a diferents candidatures amb Josep Anglada, Junta Fuerza Nova, Frente Nacional, amb el Josep Anglada i amb el Blas Piñar. L'altre diputat, també és a Madrid, és Juan Carlos Segura Just, és un advocat, també una persona molt correcta, però ahir de jove va militar no a Fuerza Nova, sinó al Frente Nacional, no, perdó, al Frente de la Juventud, no confonguem amb Frente de Juventud, el Frente de la Juventud era un grup que volia fer acció directa contra la democràcia, diguem, no? I ahir va estar condemnat a un any de presó per la sala en còctels Molotov a la seu de l'UCD, després de l'any 80. Després se'l va detenir, però no se'l va condemnar per una cosa que seria profètica, que van anar els del Frente de la Juventud i van cremar la figura de Juan Carlos I de l'Emèrito en el Museu de Cera. Caram. Se'l va detenir, potser van ser... era visionari, no? Llavors, és una ultradreta... Dir això no vol dir criminalitzar ningú, és dir d'on venen. Després, per exemple, a dins del Parlament hi va entrar a Catalunya, doncs hi ha el número, la mà dreta d'Ignacio Garrigues, el seu cosí i protector i mentor, el Joan Garriga Domènech, aquell que havia estat amb la Montserrat Nebrera al PP, i després va estar a Plataforma per Catalunya. I després tenim la Mònica Lora, que era la secretària general de Plataforma per Catalunya, regidora de Mataró, que ara és la secretària... És a dir, si mirem l'executiva de Vox, província de Barcelona, president Joan Garriga Domènech, aquest que veiem ara, que era membre de Plataforma per Catalunya. Secretària, la secretària general de Plataforma, Mònica Lora. I vicesecretari d'Organització, perquè d'això és vice, no hi ha tal, Jordi de la Fuente, que havia sigut secretari d'Organització de Plataforma per Catalunya i candidat al Parlament per un partit ultra-neonazi, que era el Movimiento Social Republicano. És a dir, que qui controlen Vox a Catalunya no són ex-peperos, i després hi ha també el senyor Buixader, que a Catalunya ja viu a Madrid, que Buixader, que havia estat a Catalunya amb el PP, però havia sigut candidat també de la Falange, i amb molts vincles amb l'ultradreta, ara és el número 2 de Vox, això la gent no ho té clar. Ara ja és el vicepresident, ja està per sobre l'Ortega Smith, i era una persona que per interès va estar molt al PP, però ell abans havia sigut candidat a les Falanges i sempre havia estat una mica intentant vestir alguna cosa d'ultradreta que funcionés, i mentre això no existia va seguir el PP i li va anar bastant bé. I ara sí, és el número 2 per sobre de l'Ortega Smith. No, jo volia fer un aclariment. Quan he dit que Vox és una escissió del PP, no em refereixo tant a nivell orgànic, sinó a nivell electoral. És a dir, Vox és una escissió de l'espai electoral del Partit Popular. Mm. Perquè, de fet, tot aquest relat que fa el Rius del tema de l'extrema dreta, d'on venen els dirigents de Vox, és veritat, aquests dirigents de l'ultradreta són els que copen la representació de Vox a Catalunya, però aquest era un espai que fins ara havia estat absolutament sempre molt marginal i molt minoritari. I ara el que està és ocupant l'espai que tradicionalment a Catalunya havia ocupat el Partit Popular. El Partit Popular, amb Alicia Sánchez Camacho o amb Aleix Vidal Quadras, havia tingut entre 15 i 20 escons. Amb aquest espai de màxims de 20 escons, és ara, en aquest moment,
la força hegemònica, amb aquests 20 escons de l'espanyolisme conservador a Catalunya, la força hegemònica és Vox, amb aquests ultres controlant aquest espai, i després també hi ha Ciutadans i el propi Partit Popular, que curiosament ha quedat com el més minoritzat dels tres. Era la recriminació que feia Aznar en moltes ocasions, no? Que ell havia aconseguit doncs, que això no es desfés i acusava els nous lideratges de que l'aparició de Ciutadans i de Vox, no? aquesta mena de conglomerat que Aznar donava de menjar per una banda per la FAES amb la banda més radical que alimentava tots aquests que el Xavier Rius ens comentava ara, no? I almenys els hi deixava el seu espai per poder... I per l'altra banda doncs, també tenia gent diguem, més moderada o més propera. No? Jo crec que avui tampoc no ha estat una bona notícia per Pedro Sánchez. Pedro Sánchez ha vist com ja Ciutadans definitivament desapareix. O sigui, el tuit d'ahir a la nit d'Inés Arrimadas, nos querían fuera, però ho seguimos aquí, lo defenderemos. Vull dir, ja fa molt de riure, perquè, vaja, després d'aquests resultats no dimitir el senyor Rivera, tot i el que hem sabut darrerament, diguem, almenys aquella nit electoral va agafar i va marxar perquè havia estat una debacle, no? Però ara sí que ja realment Pedro Sánchez no pot comptar ni imaginar en els seus somnis més benevolents que en unes properes eleccions Ciutadans li podrà servir de gaire res. O sigui, que es queda més lligat, diguem, que mai, no?, en una perspectiva de futur a les forces, diguem, alternatives, tipus que Republicana, Junts, PNB, etcètera. No? Jo crec que un altre escenari de reforma laboral doncs no li passaria. No? I, per tant, per Pedro Sánchez no és una bona notícia. Primer, que una comunitat autònoma amb impacte gran, etcètera, doncs, vaja, el seu líder ahir va deixar entreveure, no?, de que si s'havia de marxar, es marxava, sí, sí, diguem, perquè els resultats són els que són. I per altra banda, bé, forçar el govern amb PP-Vox. Pensem, jo sempre recordo que Casado segueix al capdavant del PP perquè, per carambola, va guanyar la Comunitat de Madrid i l'Ajuntament de Madrid. Perquè en les previsions, Carmena havia de seguir sent alcaldessa i aquesta, el menysteniment que van tenir respecte a Ayuso per la comunitat autònoma va ser espectacular. Però la debacle a la resta de l'Estat va ser tremendo, començant per Catalunya, i Casado estava ja a punt de ser decapitat i salva els mobles per la Comunitat de Madrid perquè i per l'Ajuntament. Perquè els seus dos candidats. Ja està. I per això salva els mobles. Les dues apostes personals de Casado. Xavier, per tancar el tema. Sí, però aquí jo, una mica el que va passar ahir també ha de fer molta por a Catalunya. És a dir, aquí, és a dir, si ara el Pedro Sánchez no aguanta, perquè Esquerra Republicana li deu el suport, ve Vox amb el PP totalment desacomplexats. A la Moncloa, a la Moncloa, i ja ens veurem què passa aquí. I amb un Pep, i amb un Vox que demanarà un 155 hasta el fondo, no el de Rajoy, que Ayuso o Casado li donarà suport, ja veurem què passa. I aquí, mentrestant, ens estem tirant els trastos, i ara potser serà una mica irònic, però recordeu que quan el procés es deia de que la Generalitat havia de controlar el territori. Fa una setmana no sé si la Generalitat va demostrar que controlava el territori, perquè prohibeix els talls de la Meridiana, ahir em vaig trobar amb l'embús i és un pitote cada dia, ho sento, eh? I el govern prohibeix els talls de la Meridiana, els Mossos no poden fer-ho complir, però la líder de l'altre partit està incitant, és a dir, que això no sé si és com el govern de la República, que els consellers de la República tenien milícies que se les fotien contra ells. I aquí no controlem el territori, i en canvi, com caigui Pedro Sánchez amb Unidas Podemos, vindrà el PP i en Vox, que ara en un 155, hasta el fondo sense complexes. Ah. Llavors, assumim la realitat, que és que vam jugar i vam perdre, i ja està, no busquem traïdors. Però aquí estem buscant traïdors, no... i quan vinguin, passarà doncs, el que pot passar. Això se'n va més enllà del llibre, Xavier Rius? No, i ara. De fet, d'aquest tema en parlarem d'aquí una estona, perquè avui hi ha junta de portaveus, les explicacions de la presidenta del Parlament pel cas Juvillà, però amb aquesta ressaca del cap de setmana, efectivament, que ha estat notícia que la mateixa Laura Borràs va participar de la manifestació que, diguéssim, el govern no havia autoritzat a la Meridiana i els havia demanat que canviessin de lloc. Ara hi anirem. Xavier Rius, gràcies per venir una estona al programa a portar-nos el llibre i l'endemà d'aquestes eleccions, on el resultat de Vox formen part, sens dubte, de la notícia, però...